Hola, bon dia. Soc l'Anna García, responsable d'atracció de talent de Seidor. Soc l'Albert Aranda, directiu de persones del grup Bonpreu. Soy Teresa López, directora de persones en Codorniu. Un líder per mi és algú que acompanya, ajuda i coordina els equips per assolir resultats de l'empresa. És alguien inspirador, alguien que no tiene por qué saberlo todo, pero sabe conseguir las cosas a través de las personas, sabe que las personas son lo más importante y es alguien humilde. Jo crec que ara hi ha molts de líders, no?, a dins de les empreses. Abans, a lo millor, teníem un líder o una figura d'un jefe, però podem ser molts líders dins d'una mateixa empresa i dins d'un mateix equip. Abans, el coneixement tècnic potser era suficient, o saber-ne molt d'una cosa era suficient, i avui en dia ja no és suficient. Jo crec que un líder no ha de ser bo en tot, però si ha de ser bo en alguna cosa, és en la gestió d'equips. Quan escoltem el treballador i busquem què és el que li importa, no?, i quin és com el seu... La seva motivació és quan generem aquest engagement i fem que els col·laboradors vulguin quedar-se a la companyia, no que els retinguem, sinó que vulguin quedar-se amb nosaltres. Definir què s'espera d'una persona, què és el que ha de fer i com ho ha de fer, ajuda molt perquè la gent es pugui desenvolupar i créixer. I fer programes de formació, potenciar la promoció interna, acompanyar els equips, i això a poc fa que la gent vegi que dintre de l'organització un pot créixer i avançar. La cultura que potencia el desarrollo, pues al final es una cultura donde la comunicación es importante, la transparencia, donde no está penalizado el error, ni mucho menos, donde fomentas el atreverte a hacer cosas y que las personas puedan dar su mejor versión.